modificació de l'ordenança municipal de convivència i via pública que està vigent des de l'any 2007. Començaré recordant simplement l'objecte de l'ordenança, que òbviament no s'ha modificat, i que és preservar l'espai públic com a lloc de convivència i civisme per tal que totes les persones que estan al lot puguin desenvolupar les seves activitats en llibertat, però també amb respecte a la dignitat i els drets dels altres. També voldria dir que en la redacció d'aquesta modificació de l'ordenança hi han participat tant els serveis jurídics de l'Ajuntament com la Policia Municipal, l'Àrea de Joventut i Esports, Benestar Social i també l'Institut Municipal d'Educació. Què ha motivat de presentar aquestes modificacions? Principalment tres motius. El primer era esmenar errors entre el que deia l'articulat de l'ordenança i el que deia el quadre d'infraccions associat, hi havia alguna disfunció. També s'havien detectat que hi havia contradiccions menors amb altres ordenances, com per exemple la de circulació. El segon punt era incloure nous comportaments que es donaven a la ciutat i que no tenien una cobertura legal per actuar, o que bé aquesta no era operativa, perquè si bé estava emparada doncs, per una normativa penal, no era eficient recórrer a la via penal, perquè això era molt costós, la infracció era menor i per tant no era operatiu. Si ho incloem en l'ordenança, això ens dona una major operativitat en aquestes actuacions. Finalment, també el que volem és incloure d'altres conductes que, malgrat, per sort, no són habituals a Olot, sí que podria ser que en un moment donat poguessin aparèixer, i si no les tinguéssim regulades doncs no s'hi podria actuar amb la rapidesa i efectivitat que cal. Els esmentaré ara les principals incorporacions a la nova ordenança. En primer lloc, incloem un punt sobre les conductes contra la dignitat de les persones. És a dir, les conductes de menyspreu a la dignitat de les persones, així com qualsevol comportament que sigui discriminatori, ja sigui perquè sigui contingut xenòfob, racista, sexista, homòfob, etc., que realitzi, de fet, per escrit, per paraula, mitjançant insults, burles, molèsties intencionades, coacció física o psíquica, agressions o altres conductes vexatòries. Això li donem una especial gravetat quan aquestes accions s'adrecen a col·lectius que són especialment vulnerables, menors d'edat, gent gran, discapacitats, etc. També l'ordenança es mostra especialment contundent si aquestes accions es fan en grup. I també incloem el fet que els organitzadors d'actes públics hagin de vetllar perquè aquestes conductes no tinguin lloc durant el desenvolupament dels actes. Ampliem també el capítol sobre mendicitat a activitats fraudulentes i enganyoses. Un altre punt que incorporem és una ampliació de l'apartat que sancionava el consum de begudes alcohòliques a la via pública, sancionar especialment el consum en grup, és a dir, allò que popularment en diem el botellón. I també introduïm una obligació pels bars que tenen terrasses d'evitar el consum al carrer, és a dir, o a l'establiment o a la terrassa, però no a la via pública. I també a locals amb excepcionalitat horària de vendre alcohol entre les 23 hores i les 8 de l'endemà. Més coses que incorporem. Casos de juguesques al carrer. Això s'amplia la prohibició també a exercir la funció de vigilar i avisar de la presència policial quan es facin juguesques. Introduïm també una prohibició del nudisme o del quasi-nudisme. En el primer cas es preveu que si mai es donés el cas que algun govern d'aquesta ciutat hi volgués destinar un espai a la pràctica del nudisme, allà es podria practicar, però fora d'aquest espai no. En quant al que anomenem quasi nudisme, que podríem traduir a fet d'anar només amb vestit de bany o peces similars, doncs, exceptuant els llocs on està permès el bany, doncs no estaria permès. Introduïm també una prohibició de practicar o fer practicar exhibicions obscenes. Això també ho revestim d'especial gravetat si intervenen menors. Una altra prohibició, em sap greu que tot és prohibir, no? Però bé, és d'oferir i o sol·licitar serveis sexuals a la via pública de forma directa o indirecta, i el manteniment de relacions sexuals a la via pública amb o sense retribució.
aquestes dues conductes anteriors es consideren d'especial gravetat quan es duguin a terme a menys de 200 metres de centres docents o educatius. Passem a un altre àmbit, que és el que anomenem de paisatge i entorn urbà, en el qual s'introdueixen alguns punts que havien estat reiteradament demanats per ciutadans, per associacions de veïns, i que l'objectiu dels quals és contribuir al manteniment de l'estètica de la ciutat. Introduïm una prohibició d'estendre roba de manera que pengi i degoti sobre la via pública. Això ho hem d'entendre bé, no es tracta de no poder penjar roba a dintre els balcons, es tracta de que no pengi, de que no degoti, per les causes, per les molèsties que ocasiona els vianants. El mateix és de regar els testos que puguin penjar fora dels balcons, fora de l'horari establert. I seguint amb els balcons, també introduïm la prohibició d'utilitzar els balcons com a magatzem dels materials diversos que alguns ciutadans hi acostumen a guardar. També en els balcons, els testos que pengessin haurien d'estar assegurats com perquè no hi hagi caigudes, riscos d'accidents, etc. I finalment una prohibició de que hi hagi col·locació d'antenes i aparells d'aire condicionat a balcons i façanes. Aquí val la pena esmentar que per instal·lar aires acondicionats cal un permís previ, i com que en aquest permís previ ja es demanen certs requeriments en quant a estètica i el no causar molèsties als vianants, evidentment hi ha excepcions. Amb això no vol dir que no pugui haver-hi cap aire acondicionat a la façana dels edificis. Algunes modificacions que introduïm és, per exemple, una prohibició que ja existeix de fer grafits o pintades sense permís a la ciutat, i afegim un caràcter d'especial gravetat quan el contingut d'aquestes pintades contingui frases o paraules de menyspreu a la dignitat de les persones o de contingut discriminatori, sigui xenòfob, racista, sexista, homòfob, o bé de qualsevol altra condició o circumstància personal o social. Una altra cosa que introduïm i que també havíem rebut, bé, no diré peticions, però sí un munt de comentaris sobre un fet que es donava, que és que en l'apartat de publicitat al carrer incloïm uns límits de mida pels cartells que es fixin en els tòtems publicitaris. Aquest límit l'hem fixat en un 30% de la superfície del tòtem per banda, i això sí que hi havia una reiterada demanda davant del fet que hi havia empreses d'Olot i de fora d'Olot que feien un ús abusiu de la superfície disponible. I ja per acabar, hem de dir que aclarim un punt, que és en el cas de les infraccions que estiguin comeses per menors d'edat, aleshores les possibles sancions pecuniàries es puguin substituir per mesures correctores, com per exemple fer treballs en benefici de la comunitat. En qualsevol cas hauríem de demanar el permís als pares o tutors, i aquest permís o la denegació d'aquest permís seria vinculant a l'hora de prendre la decisió. Per fer aquest punt específic sí que aleshores ja hi ha encarregat el desenvolupament d'un reglament específic que després seria aprovat a la Junta de Govern local. I això és tot el que incorpora en quant a modificacions més importants l'ordenança municipal de convivència i via pública que avui portem a l'aprovació inicial d'aquest ple.